tauler de seguiment de la Covid, és un tema que hem impulsat nosaltres. Quan aquest tema de la pandèmia va començar a prendre embranzida, no? Després de que es va començar a desfermar pel nord d'Itàlia, per la Llombardia i tot això, vam veure que molts països d'Europa, inclús alguna comunitat autònoma espanyola, ja començava a mostrar dades de la pandèmia a través de visors de cartografia en webs, i trobàvem que era una qüestió especialment interessant perquè transmet una sensació de transparència, una idea de transparència que és molt necessària, no? Ara no s'entén la cartografia sense informàtica. Pràcticament, és que la cartografia és informàtica. Per tant, nosaltres el que fem així és això. Tot el treball que mostra la Generalitat en els distints departaments, les distintes conselleries, té una vessant informàtica que és absoluta. I això és el que fem nosaltres. Nosaltres, així, els enginyers en geomàtica que han eixit de la nostra escola, el que es dediquen precisament és a això.